el vaig portar jo personalment, jo vaig buscar els pressupostos, vaig buscar moltes empreses que oferien aquests sistemes de streaming. Efectivament, obric i tanque la tenda de Wi-Fi Links, perquè, que jo sàpia, tinc dret a treballar. Jo porto la gestió comercial de la telefonia i ja posats a fer publicitat, si volen una tarifa de telèfon la puc aconseguir a bon preu. M'agradaria deixar una cosa clara davant d'este plenari. El numeret de l'altre dia amb l'entrega de les escritures del notari per part del regidor Enrique Jofre va estar molt bé si es tractara d'un sainet, que no és el cas. Així estem tractant d'una contratació molt poc ètica feta pel seu govern, senyor Juan. Estem tractant d'un assumpte de porta giratòria a la inversa. M'explique, en fets demostrats i que els veïns juzguen el que creguen. El senyor Jofre deixa l'empresa justetament el dia abans de ser investit regidor de Transparència i tinent d'alcalde d'aquest ajuntament, segons les escritures que ell mateix ens entregà. Fins 5 mesos més tard, aquest suposat cesse en l'empresa no es va fer efectiu al registre mercantil, quan l'Ajuntament ja havia pagat la factura per la instal·lació de l'streaming als plenaris, que recordem va costar prop de 14.000 euros, un preu que supera més de 8.000 euros al que se va instal·lar en altres pobles més grans que tavernes. El senyor Jofre ha reconegut davant d'aquest plenari que continua treballant per aquesta empresa i que va ser ell qui va decidir que la seva empresa es quedara aquest contracte menor. Això ho van sentir en els plenaris. Vostè va dir que havia estudiat altres propostes i la millor va ser la de l'empresa en la que treballa actualment i que havia sigut soci feia poc. En totes aquestes dades, que no són inventades ni per mi ni per ningú company que hagi tret el tema, veiem un clar exemple de porta giratòria a la inversa. Què li sembla a vostè, senyor alcalde?